I atenció al moment, Sí. Colla Vella dels Xiquets de Valls. Aquest no és un castell No, qualsevol. i és que la Colla Vella, en primera ronda, l'any passat per Sant Fèlix, va patir una caiguda greu d'aquest Sí. castell, amb una castellera, una de les integrants de Canalla, que va prendre mal. La Mia es va recuperar de manera excel·lent. I per primera vegada, en una dia de Sant Fèlix a Vilafranca, no hi serà en aquest castell el Pau de Magrinyà. És un castell molt especial. Carregat! Sí! 4 de 9 sense folre de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Descarrega la Colla Vella! Ja el celebren! Sortida de 15, ja el celebren! Pau, va per tu, sens dubte, la mirada cap al cel.